Doncs molt bé, la veritat és que molt sorpresos de que aquest concurs de músics joves emergents estigui sent un èxit, perquè quan vam presentar-lo no ens pensàvem que ens arribarien a apuntar 50 grups a la web del TAM.cat. D'aquests 50 grups s'ha fet una primera selecció a través d'un jurat, que n'han sortit 6 grups, més un, que és el que va tenir més comentaris al web. Doncs aquests 7 grups avui estan tocant aquí a la plaça del Progrés i en sortiran 2 de guanyadors, un d'una categoria i un altre de l'altra categoria. Estàs contentos? Sí, estem molt contents, la veritat és que sí, perquè no teníem experiència amb cap de nosaltres, ni el Servei de Joventut, ni Casa de la Música, ni Buxbaumen, ni Indirecta, cap de nosaltres tenia experiència en muntar concursos de música. Teníem referències d'alguna altra població que n'havia muntat, però no en sabíem. I clar, ens hem quedat una mica sorpresos quan vam veure que s'havien apuntat 50 grups, o sigui que satisfets. Pensamos que puede ser, y que si es, pues perfecto. Si ganamos, ningún problema, no nos vamos a enfadar. Nos pueden buscar en Bandcamp, en YouTube, en Facebook, en el SoundCloud, en... Abajo el nombre del... K-Soviet, K-Soviet, y estamos en todas las plataformas. Sí, ha sido... nos hemos puesto muy contentos cuando nos lo dijeron, porque era en plan, hostia, no es un concurso de quien trae más colegas es el que gana, es decir, hay un jurado, hay una gente que entiende un poco de música y que escogen los grupos, entonces, que nos escogieran nos hizo mucha ilusión. Bueno, que me han dicho, son K-Soviet. Acabem de treure el nostre primer treball en format físic. Si us interessa, només cal que ens veniu a veure quan acabem. I si no voleu pagar 200 euros, podeu trobar el Bandcamp, el YouTube.